Hola, avui us explicaré una altra tècnica de construcció, la tècnica del pessic. Des enrere vam fer la tècnica dels xurros, avui farem la tècnica del pessic. La tècnica del pessic consisteix en fer petites pressions a la peça de fang mentre l'anem construint, per això es diu pessic. És una tècnica simple, però per arribar a poder fer peces grans o controlar-la hem de practicar molt. De totes maneres, per començar inicialment i fer petites peces, és una tècnica senzilla per tothom. Començarem agafant un tros de fang de la mida de la peça que vulguem fer i treballant-la sobre de la taula i amb l'ajuda de les mans. En aquest cas, nosaltres volem fer una tassa i farem una peça rodoneta. Per això ens ajudem amb les mans i la taula anar donant forma arrodonida. Una mica la taula i una mica amb les mans. Anar picant copets suaus i anar-la treballant, polint, treballant, fins que tinguem una forma més o menys arrodonida, com aquesta. Després hi posarem el dit a sobre i farem una pressió cap a dins. I començarem a fer els petits pessics, petites pressions amb els dits de dins i els de fora. Des de dintre amb el de fora. El dit ha de tenir una mica de profunditat, eh? L'hem de clavar una mica profund. I anar fent petites pressions. No pretendre apretar molt ràpid, que se'ns estiraria la peça massa ràpid. Ens podem ajudar després de les dues mans si el posem una mica sobre la taula per anar-li donant una mica de base i tornem a repetir el procés. A dintre apretem amb els dits a fora i estirem al mateix moment un pelic cap amunt, si us hi fixeu. Quan ja tenim la peça que l'hem anat treballant, tota l'estona, amb petites pressions, anar fent la volta, de tant en tant, està bé repassar el gruix de la peça, que és el que estem fent ara. Repassem el gruix, mirem que més o menys sigui uniforme. Ens podem ajudar també de la mitja lluna per polir-la per dintre. Ens ajudarà a donar-li una forma arrodonida, que és l'objectiu que volem. Anem repassant, tenim el fang a sobre. Per fora també, una mica, sempre amb molt de compte. Penseu que la peça està molt tova i per tant és molt delicada, però podem anar traient les parts que ens sobren. A poc, de baix cap a dalt. Anar traient tots els bunyets, ajudant-nos a donar la forma que desitgem. I anem traient el fang que sobra. De baix cap a dalt, sempre amb molta suavitat, mantenint uns dits a dintre perquè la peça no se'ns deformi. Això ens permet fer una petita pressió amb la mitja lluna sense perdre la forma. I anem repassant una miqueta més, per la base de sota també, tot el que puguem modificar en humit, millor. Hem de repassar la forma interior també, comprovant el gruix de la peça. A poc anem fent tota la volta, mirant que no hi hagi cap paret més gruixuda que l'altra. I anem comprovant poquet a poquet el gruix de la peça. Aprofitem també ara que està tubeta per donar-li uns copets a la part inferior si veiem que la forma no és tan rodona com ens agradaria. Copets, la fem, girem sobre la taula. Sempre han de ser coses molt suaus perquè la peça està molt tubeta. Repassem de nou la forma amb les mans. Quan tenim la peça ja una miqueta més rígida, la tornarem un moment per tornar-la a repassar. Agafarem la mitja lluna un altre cop, aprofitarem per repassar-la per dintre amb la forma arrodonida, que és el que volem. Podem utilitzar el natrein, nosaltres fem servir la mitja lluna. Per dintre, per fora també l'aprofitarem, ja que la peça estarà una miqueta més rígida, ens permet agafar-la amb molt de compte i fent una petita pressió amb la mitja lluna, treure tots aquests bunyets o marques que veiem que estan a la superfície i no ens interessen. I l'hem d'anar treballant, sempre amb compte, encara que fem força. La peça, encara que estigui semirrígida, segueix sent delicada. Repassem tot i seguidament hem utilitzat qualsevol de les dues mitges llunes. Seguidament hem de retallar la part de dalt perquè sigui regular. Nosaltres la retallarem un dit per baix, aproximadament. Primer, amb la mitja lluna farem una petita marca mentre anem donant la volta a la peça, la mitja lluna fixa, fins que ens encaixin l'inici i el final. Un cop tenim la guia,
com que la peça és una miqueta gruixuda i té una duresa de cuir, utilitzarem el cúter. Un cúter que talla un ou, que talli bé, i sobretot amb molt de compte i molt a poc, que és una eina que talla molt i sense donar-nos en podem tallar la peça per un lloc que no vulguem. I llavors serà difícil arreglar-ho. I anem fent la volta repassant la ratlla. Poquet a poquet anem retallant-la tota. Així. Quan la tenim tota retallada, la repassem amb els dits una mica, tornem a polir, perquè veurem com ens ha quedat el gruix de la peça. Ens permetrà repassar alguna coseta que abans no veiem tant o que ha quedat més visible. Quan ja la tinguem, l'apretarem bé de la part superior, perquè l'objectiu és intentar aprimar la part més superior de la peça, ja que és una tassa i l'hem de fer servir per beure. Això es fa que haguem de retallar una mica el gruix que té a la part de més amunt. És a dir, retallarem la meitat del gruix, aproximadament, amb un dit de fondària, només un trosset. I utilitzarem la mitja lluna en lloc del cúter que hem fet servir abans, perquè així controlem més el tall. Podem anar fent petits talls i podem controlar més el gruix que ens va quedant a la part superior. És anar repetint el procés, anar fent tota la volta a la peça fins que la tinguem. Després ja, un cop estarà polida i tallat la part de dalt, la podem polir amb una esponja. Una esponja humida, que és el mateix que fem cada vegada que acabem una peça, ben repassada per la part superior, per assegurar-nos que la vora de dalt queda el màxim de primeta possible, a l'exterior, i també la part interior, que quedi la superfície llisa i sense imperfeccions. Així deixarem la peça a punt pel secat i a punt per poder-la polir d'aquí uns dies. Així ben repassat i la deixem assecar. Quan ja hagin passat uns dies que estigui seca, que haurà canviat de color, és més blanca, agafem un fregall d'alumini o un paper de vidre i polirem la superfície, com hem fet cada vegada. Amb suavitat, ho hem de fer sense fer una pressió molt forta, la peça, encara que estigui rígida, recordem que és quan està més delicada. Anem fregant i polint tots aquells bunyets o aquelles imperfeccions que veiem que no hem tret abans. Quan l'haguem tingut tota polida i tornarem a passar una altra vegada a l'esponja humida, que això ja és l'acabat final i és el que ens mostrarà la superfície tal i com ens queda abans de treballar amb la tècnica que desitgem o abans de deixar-la per coure. En aquest cas la repassem bé per fora, que ens quedi sense pols també, la traiem, i la part superior. Sobretot és important que la puguem repassar bé i que no quedi gens de pols, sobretot si volem treballar amb engobes, perquè si no se'ns agafaria bé l'engobe. Per això és important. Recordem que s'ha de treballar amb suavitat, que la peça és delicada. La polseta que hem utilitzat o que ens ha quedat de polir no la podem fer servir per barbotina perquè conté petits fragments de ventall, sobretot si ho hem fet amb fregall d'alumini. Ja la tenim a punt.